Arriba el cap de setmana. Un cap de setmana molt especial perquè l'allargarem un dia més degut a la tan emocional festivitat de Tots Sants. Si va a viatjar este pont, de segur que vostè vol conèixer quina és la previsió de l'horatge per a esta data de descans, reunions familiars, fires i altres activitats i tradicions arrelades com la tradicional visita als nostres éssers volguts al cementeri. Podrà fer-ho en principi sense problema, encara que el tocarà mirar un tant el cel en un dilluns de Tots Sants marcat per vents de ponent, núvols i pluges de baixa intensitat tant en l'interior com en el litoral del nostre territori. Coneguem amb més detall l'horatge d'este pont de la mà del meteoròleg Jordi Pallà. A les portes d'un llarg cap de setmana, cada setmana de Tots Sants, dilluns, un dia d'anar als cementeris, d'estar a la intempèrie, l'horatge ve marcat pels vents de ponent, per la presència de núvols. Avui, des de primera hora del matí, tenim el cel prou ennuvolat, podran registrar-se algunes precipitacions de caràcter dèbil en punts de l'interior, podrà purnejar, apenes banyar els carrers en algunes zones de la costa, i les temperatures tenen tendència a pujar. Aquesta passada nit les temperatures no han patit canvis significatius, però pujaran les temperatures màximes 1, 2, 3 graus respecte als valors d'ahir. El dia gris ennuvolat donarà més sensació de fresca perquè les temperatures no podran baixar molt fruit de la massa d'aire relativament càlida que acompanya els vents de ponent. I el cap de setmana comença demà amb vents que es reforcen, temperatures que pugen, pujaran un parell de graus les temperatures nocturnes i també ho faran les diurnes al centre del dia. Demà dissabte temperatures al voltant dels 25 graus. Pas de núvols des de l'interior cap a la costa, de tant en tant podem deixar algun ruixadet de caràcter dèbil, però el vent de ponent farà difícil que puguin registrar-se precipitacions d'entitat. Potser en punts del nord o de l'interior les pluges puguen ser una miqueta més significatives. I diumenge i dilluns encara pujaran més les temperatures. Per la nit les temperatures quedaran pròximes als 20 graus i durant el dia podran quedar per damunt dels 25 graus. Tant diumenge com dilluns continua el vent de ponent, pas de núvols, que de tant en tant podien deixar alguna precipitació. Sembla que dilluns fins a migdia i en punts de l'interior els núvols podran ser una miqueta més actius, però de nou les temperatures quedaran al voltant o per damunt dels 25 graus. Per tant, per davant, un cap de setmana de ponent, de pas de núvols, de temperatures altes per l'època, però amb poques precipitacions. Ja sap, durant este pont podrà disfrutar tant en interiors com en exteriors sense problemes. Això sí, des de Grup Televisió el recomanem que siga de prop les informacions sobre l'horatge que aniran actualitzant-se des de diversos instituts i fonts especialitzades.